El Nadal es respira als carrers dels nostres pobles i ciutats i sobretot a les diferents botigues. Des de l'Associació Empresarial d'Alzira, la campanya de Nadal ja ha arrencat. La salut del teu poble depèn de tu. Malgrat la crisi econòmica, s'espera que els ciutadans s'animen i compren als diferents comerços associats. De moment, i segons ens comenten des de l'associació, les vendes estan un poc parades, però es confia en que en acostar-se els dies assenyalats, com ara el 25 de desembre, els ciutadans s'animen. Altres anys se veia poquet a poquet la gent anava preparant, anava comprant i avui pràcticament estan esperant a l'últim dia. Esperem que al final se mereixi una miqueta perquè fins al moment està un poc el que és la venda un poc parar perquè la crisi està molt accentuada i esperem que ara a partir de quan la gent que diu cobre el que és la paga extra de Nadal s'anima una miqueta el que és la venda. Des de l'associació empresarial recorden els avantatges de comprar a les botigues de la ciutat, un millor assessorament i una atenció personalitzada. Nosaltres podem competir més que res donant servici i assessorant als clients realment el que li interessa o si busca alguna cosa determinada. En una gran superfície la venda és molt xelat, tu vas, tu agarres de l'estanteria i ja està. A més, sempre tenim que una xicoteta reclamació o qualsevol pega tenim una resposta molt més ràpida a nosaltres que un centre comercial. L'únic que estem oferint-los és això, que ens depositen una miqueta la confiança en nosaltres perquè al fi i al cap som també un poc el motor de l'economia del nostre poble. Els Nadals conviden a passejar per la ciutat i oblidar-se un poc dels problemes econòmics, gaudint així de la compra de regals als nostres.